prop de 10 quilòmetres de fira i més de 800 paradetes, de les quals 200, els venedors anaven vestits a l'ample. Ofereixen els seus productes a les aproximadament 200.000 persones que avui s'espera que visitin el dijous. Està bé, està bé. La veritat és que molt guapo. La gent està molt contenta i res, donar-se una hora bona a l'Ajuntament. Bé, bé, va bé, va bé. Per ara estem s'acompanya i estem tot bé, per ara sí. L'objectiu de l'Ajuntament d'intentar recuperar la costum de vestir a l'ample aquest dia sembla que no ha tingut una resposta massiva per part de la ciutadania, però així i tot sí s'han pogut veure a qualque visitant lluint la típica indumentària mallorquina. Que sigui la tradició, que la gent política s'impliqui un poquet i que ajuda la gent a fer el traje, a sacar la roba del padrí i tot això que tenim amagat i a lucir-lo en un dia com aquest tan guapo. Molta de gent de la resta de Mallorca li agrada venir el dijous bo per viure de prop aquest ambient de festa. Molta de gent. Jo feia un parell d'anys que no venia per aquí i creu-me que si hi ha de comprar qualque cosa i ha de badar, pues, avui és el moment. Molt millor, és per tenir un poquet les rels un poquet mallorquines, que la gent sàpiga que encara hi ha qualcú pues, per part de l'Ajuntament d'Inca per fer que diguem, aquesta proposta, trobo que està molt bé per arribar un poquet a les nostres rels. Molt guapo, està molt bé, molt bé. Sí. Està ple de flors. Ple de flors i ple de tot. Una sí, una monada. Està molt bé. És una festa que no s'hauria de perdre mai. Un dels estants més visitats d'aquesta fira ha estat el dels Bombers de Mallorca, on es podia adquirir el calendari solidari a benefici dels nens amb síndrome de Down.